Judit! Molt bé, els monitors van parlant en anglès, però quan nosaltres, els nens i nenes, no sabem, els hi preguntem en català i ells ens ho tradueixen en anglès. 1, 2, 3! Pitchy, en anglès fem el pitchy, el sac, quan portem el sac. Ens ho vam passar bé tots i vam disfrutar el moment. No.